Hola, què tal, com estan? Molt bon diumenge. Estem molt pendents a hores d'ara dels moviments i les trajectòries d'aquesta perturbació mediterrània que ens pot fer anar de corcoll de cara a les pròximes hores i ens pot fer quedar malament, perquè la veritat és que els models van ballant bastant i alguns ens marquen que la precipitació entra més, altres ens marquen un temps més sec però ennuvolat, en definitiva. Seguir-ho minut al minut pràcticament i ho poden fer també a través de les nostres xarxes socials. Amb els mapes que tenim ara mateix i amb la informació d'ara, aquest dilluns es presenta variable, intervals de núvols que sobretot es poden fer més compactes a últimes hores de la jornada. Bona part del dia, clarianes, núvols i clarianes, cel enterbolit, cel variable estones, moments de cel més tapat, però serà que es tapi a últimes hores del dia. De cara al vespre-nit, segons els mapes, insistim, podrien entrar algunes precipitacions que, combinades amb l'aire fred, podrien fer baixar la cota de neu. Podria fins i tot nevar a Riudaura, perquè la cota de neu podria baixar al 500 metres d'alçada només, i òbviament precipitacions en forma de neu en zones de muntanya. No precipitacions molt importants, però sí ruixats, insistim, que poden tenir forma de neu la nit de dilluns a dimarts. Aquesta pròxima nit glaçarà molt, glaçades generalitzades perquè el cel encara quedarà força serenat. 4 graus sota zero a la Vall de Bianya, a la Vall d'en Bas, 2 negatius a Olot, a les Planes d'Hostoles, 2 positius a Santa Pau i màximes que també es quedaran curtes perquè a l'augmentar la nuvolositat al matí l'aire fred quedarà atrapat i no podrà pujar gaire el termòmetre, ambient fred hivernal, de 7 a 8, 9 graus a tot estira. Intervals de núvols també aquest dilluns a la resta de comarques de Girona. Nuvolositat variable, més compacta, últimes hores, possibilitat de precipitacions la matinada de dilluns a dimarts, que des de la Costa Brava anirien penetrant cap a l'interior, des del nord-est en sentit sud-oest i amb una cota de neu que podria baixar als 500 metres d'alçada. Dimarts, abans del pronòstic, encara restes d'inestabilitat, nuvolositat variable i possibilitat d'algun ruixat amb cota de neu de 600-700 metres, sobretot Vall d'en Bas i Serra Transversal. Dimecres quedarà el dia mig, intervals de núvols. Dijous, obertura de clarianes, amb més estones de sol, amb més cel més serè, però anirien augmentant els núvols alts i mitjans per l'oest a mesura que avanci la jornada perquè arriba un altre front, una altra massa de núvols, en aquest cas de caràcter atlàntic. Ho anirem seguint al llarg de les pròximes edicions. Que vagi molt bé, bona setmana i fins demà.